Bona nit, moltes gràcies per estar ací i moltes gràcies als telespectadors que estan en apunt. La veritat és que l'Institut Valencià de Cultura de la Generalitat Valenciana ha estat fent un premi d'honor en els seus recuperats premis de les arts escèniques a Manuel Molins, com bé recordareu, en els premis, per primera vegada en la història de la música valenciana, en els Premis de la Música, a Vicent Torrent, i, com no podia ser d'altra manera, també en el món de l'audiovisual volem i fem, de fet, el nostre Premi d'Honor a una persona que ha estat activa, i treballant fins l'últim moment, a una persona que podem dir encara amb un cert goig que ha pogut gaudir de ser el nostre primer Premi d'Honor de l'audiovisual valencià. La setmana passada el conseller Marsà li va telefonar justament quan es trobava amb la seva germana, que ens acompanya ací, amb la resta de la seva família, la seva dona Loreto, la seva filla, i hem tingut el goig de compartir aquest calor que avui ja s'ha sentit en la pròpia sala del Teatre Principal d'Alacant de la resta de professionals valencians. Malauradament, l'endemà mateixa en què es va fer públic que Toni Canet era el nostre primer Premi d'Honor, ens vam assabentar del fatal desenllaç. Però, tot i això, ens queda la seva vitalitat, ens queda el seu llegat d'estima per l'audiovisual valencià, d'estima per la terra i d'estima per la seva llengua, que és la nostra. Per això hem volgut seguir amb la idea i amb el goig de tindre el nostre primer Premi d'Honor a Toni Canet. Bé, com sabeu, Toni era una persona molt especial, per a mi principalment perquè a més érem veïns de poble, ell era de Llutxent, jo de Terrateig, i des que era un xiquet coneixia la seva trajectòria, els seus començos en el món del cinema, i era dels xiquets espectadors que anaven a veure les seues primeres produccions. Va començar en la pel·lícula Amanece como puedas, va continuar en una altra pel·lícula de ficció, La camisa de la serp, va fer un documental d'un gran èxit que precisament tractava de la transició de la vida a la mort, Les ales de la vida, i últimament acabava de terminar el seu últim projecte de documental, Cal Blanca, Negre Carbó, i que estrenarem en breu. I a més va ser un dels pioners en la televisió valenciana. Quan va començar Canal 9, a l'any 89, ell va ser un dels primers realitzadors de sèries documentals i sèries de ficció. Primer recordarem a Toni Canet en imatges, que és el que millor ell sabia, tot i que també era un gran orador, com bé sabeu, i podíem estar hores amb ell. Ara estem amb les imatges. Dins vídeo, per favor. En nom de Toni Canet
en nom de la seva família, estan ací dos grans amics seus, com són Casimir Romero i Joan Olivares. Pugeu, per favor. Ja veieu, estem ací esta nit en representació de la família de Toni Canet i em permetreu començar amb una reflexió sobre la condició humana. De les combinacions del bé i el mal, amb el goig i la tristesa, sorgeixen 4 sentiments bàsics. L'empatia, goig pel bé dels altres. La mesquinesa, goig pel mal dels altres. L'enveja, tristesa pel bé dels altres. I la compassió, tristesa per la tristesa dels altres. Tots els qui l'han conegut saben que Toni no era del tot humà, perquè d'aquests 4 sentiments que ens afecten a la majoria, ell només n'experimentava 2. Toni era una barreja perfecta de la força i la tenacitat dels Cachanos, la família de son pare, i de la sobrietat i la interesa dels Puces, la família de sa mare, tan capaç de traure el suc de les pedres com incapaç de fer mal a una mosca. Una rara avis que tots nosaltres hem tingut la sort de gaudir en tota la seva plenitud. Un estel que continuarà brillant molt de temps després de la seva desaparició en les pantalles del cinema i en el cor dels seus estimats. Recollim aquest premi absolutament merescut que reconeix una trajectòria professional prolífica i exemplar, una trajectòria rematada amb una obra mestra, Les ales de la vida, i un testament vital màgic, Calç blanca, negro carbón, i també unes quantes frustracions. Perquè no ens convé oblidar que al capdavall les persones són producte dels èxits i dels fracassos i que la correcta administració d'aquestes dues coses ens situa en el nostre lloc en la vida. I si Toni és admirable per les coses que ha fet i que ja s'han dit aquesta nit, ho és almenys en la mateixa mesura per les que no ha fet i que també convé enumerar. No s'ha venut per 4 xavos ni tampoc per un feix de bitllets. No s'ha instal·lat en la comoditat de càrrec institucionals ni a la seva verinosa ombra. Tampoc s'ha acomodat en els terrenys fàcils. No ha dit mai que no a un repte interessant per difícil que fora. No ha deixat mai de ser llutxentí i valldalbaidí. No ha deixat d'estimar-se la terra en majúscula, el país valencià. I en minúscula, els seus bancalets de màrgens empedrats de la serra i els seus forns de calç. No s'ha deixat ningú en l'estacada. No s'ha acovardat davant cap dificultat. No s'ha deixat mai als seus amics i ha estat l'ànima de la seva família. No s'ha canviat de jaqueta, entre altres coses perquè ell no en duia mai. No ha fet mai la pel·lícula sobre el metro de València, l'accident del metro. Tampoc no ha fet una pel·lícula sobre els bandolers valencians. No ha fet tampoc la pel·lícula sobre Felipe, el del cabàs. Tot i que el nostre amic Antonio Mansilla encara hi vol posar fil a l'agulla. No se'ns pot quedar al sarró que si amb la mort de Toni se'ns esfumen moltes possibilitats, en la seva vida també en va deixar escapar unes quantes. I tant de bo que de tot això n'extraguem conseqüències positives tots aquells que en puguem extraure i que el seu exemple no caiga en sac foradat.
La darrera pel·lícula, Calç Blanca, Negro Carbón, és més que una pel·lícula documental. És una pel·lícula en la que ell retorna a la seva infantesa. Quan feia calç, venia calç pels pobles en el seu pare, l'últim calciner de Llutxent. També se'l retorna a la infantesa de la seva companya, Loreto, de Formiche Alto, d'Aragó, quan ella veia que els carboners treballaven encara en la serra traient carbó. Calç Blanca, Negre Carbó també ha sigut una història molt bonica en la que els vells calciners i els vells carboners han plorat, s'han il·lusionat, en companyia de gent jove, tots dirigits per la batuta de Toni. Ha sigut una història que té continuïtat. Ell va ser un dels fundadors d'una associació que justament dilluns passat va donar l'últim pas administratiu a la Conselleria de València, l'associació Pedra i Calç. Aquesta associació és cosa de Toni. Toni els últims mesos tenia pressa, va arribar a hora, molt justet. Però Toni realment continua amb nosaltres, en els companys que hem fet un fort de calç com en la pel·lícula. La pel·lícula ha sigut doblement, ha tingut un valor doble. Fer l'obra de Toni en cine i també fer l'obra de fer un fort de calç per a que els calciners de Llutxent, on hi ha 50 forts de calç, pogueren tornar a fer calç. I això volia dir-vos, que aquesta associació continuem a Llutxent, l'Ajuntament de Llutxent està també amb nosaltres, i el projecte ja en marxa és fer un ecomuseu dels oficis de tradició oral, que també era una de les coses que tenia Toni en la cartera també, ofici de tradició oral. Eixe món que està ahí, que està perdut, que queda molt poca gent i que s'emocionen de veure-ho. De manera que els cineastes que esteu així, la gent que esteu així, tenim una assignatura pendent ahir, lo difícil és connectar eixa generació de gent que encara està ahí, aquests forts que estan ahí, aquests rigorosos que estan ahí, connectar-los en la gent que no està així, la gent que té ara 15, 16, 17, que estan als instituts, per a que eliminar la frontera del mòbil, no? Eixa separació entre la generació 3 i la generació actual. Els cineastes teniu, i també la televisió, i el conseller de Cultura, i tots nosaltres tenim ahir una cosa molt important que fer, connectar els mons, aquest món perdut, que en aquesta crisi ens aporta uns valors que creiem perduts. I, Joan, encara quedaria alguna cosa que dir, no? Sí, m'has de dir, acabarem amb unes paraules de Toni i jo diré les paraules. Acabarem en unes paraules de Toni i Joan dirà les paraules. Realment són unes de les últimes paraules que Toni mos va dirigir i deia: «Vos espere en els forns d'on ix el dimoni, la pedra crema i esclata la calç. Vos espere en el cel per a emblanquinar la lluna. Vos espere en les sendes velles per a obrir-ne de novelles. Vos espere i espere que m'espereu en eixe camí que entre tots hem iniciat, sense aturar mai el pas».